tonalitat és de sol, eh? No, jo crec que me la sé. He de dir que és el primer cop que la canto en públic. Estic una mica nerviós, però no passa res. És instrumental, eh? Vull dir que si esteu esperant que canti no... Té lletra, té lletra, va, vaig a intentar-ho. M'agrada molt Buipalleres, perquè m'hi trobo molt bé. Si jo visqués a Buipalleres, eres, estaria molt satisfet. O Buipalleres té alguna cosa que no té cap altre lloc. Teniu el mercat i estació pròpia, perquè és un barri collonut, perquè és... perquè és un barri collonut. Ara aniré així fent tot el dia així i a veure què passa. No té més versos, prometo.